continuar el programa d'avui parlant de cultura i és que anem a conèixer la programació del Foment del que queda de trimestre i per això en parlem amb en Ramon Aymeric i també l'Artur Comas, que ells són gestors culturals del Foment. Molt bon dia. Com Molt esteu? bon dia. Bon dia, moltes gràcies. Gràcies per venir avui al Teatre Tot. A vosaltres. Bé, com esteu encarant el que queda de trimestre de 2024, que sembla que no, però passarà volant i el Foment ens ofereix com moltes activitats pel que queda d'any, Moltíssimes. Ramon. Home, la veritat que ho estem encarant ja com un sprint, com diríem, perquè hem passat d'una programació, per dir-te alguna cosa, de 2 concerts al trimestre i un monòleg, que hi ha des de dilluns fins a divendres cursos, passant per gastronomia, passant per arts escèniques, passant per temes més acadèmics, podcast, etc. Llavors ho encarem com acabant aquest primer trimestre, diguéssim, amb un increment més important, que també ens ajuda a veure què realment podem abarcar, no? Perquè el Foment són molts espais, el Foment són moltes coses, però també el que volem sempre és el que oferim, fer-ho bé. Perquè fer moltes coses per fer-ho ràpid i malament, no. Llavors ho encarem molt il·lusionats i molt satisfets de com està anant, és que estem tenint una resposta molt positiva. Clar, i tant. Digues, perdó. No, que de fet hi ha activitats a destacar, com per exemple els monòlegs, que també donen oportunitat a joves que vulguin fer els seus propis monòlegs, estar en el món de la comèdia, això, gastronomia, inclús, també per vosaltres què significa poder oferir un ventall d'activitats a nivell culturals i que també tenen aquesta part de fomentar la cultura catalana. Vosaltres tot això com ho treballeu? Jo crec que el Foment té una missió molt clara, que és el que tu deies, fomentar la cultura catalana, entesa a molts nivells. Llavors, la gastronomia és una cosa que fa un temps que promocionem i que funciona moltíssim. Tenim una cuina amb tallers de cuina i aules gastronòmiques mensuals que estan funcionant moltíssim, que de fet l'any que ve ho ampliem perquè la gent ens ho està demanant. A nivell de música, a la sala a l'escola hem passat a fer una programació setmanal de concerts amb una mirada local, però també una mirada a molts estils diferents. Hem deixat, més enllà de fer música d'autor, que també en fem i ens agrada molt, aquest divendres tenim un concert d'indie rock, per exemple, en format banda, és a dir, sala de concerts al barri Vell de Girona, fem arts escèniques, fem monòlegs, fem produccions pròpies a la Fonda, amb el No és conya, és a dir, intentem, tot el que podem, d'alguna manera intentem donar-hi espai i sobretot això, tenint en compte els artistes locals en els que creiem i volem que el Foment sigui un espai una mica d'alta veu en aquest sentit. Sí, bé, en el sentit que diu l'Artur, hi ha un aspecte que és molt important en el Foment, que no només és intentar fer territori amb la cultura, tant amb els artistes com amb les propostes, sinó també fer una cultura circular, que li diem nosaltres. Per exemple, en el que es refereix al No és conya, el No és conya no només és uns monòlegs a la Fonda, perquè la gent ho sàpiga, són moltes coses. És des del curs de festa monologuista amb l'Aleix Cabarroques, ara al gener-març comencem un altre nou, a part del monologuista, un altre curs amb l'Anna Aumatell, més teatral, fem els micros oberts, però també fem els monòlegs de pagament, que aquests alumnes van als micros oberts, aquests micros oberts fem un concurs, aquest concurs fan nous taloners i taloneres que participen en aquest rodatge del món escènic ja més seriós, per dir-ho d'una forma més formal, de pagament o de taquillatge, que també el que dona és molt impuls, que és el que volem fer en noves propostes, nova gent que diu, hòstia, vull provar-ho, hi ha sortides, perquè si tu l'únic que fas és programar coses per programar, després aquesta gent no sortirà d'allà. L'important nosaltres és impulsar tota aquesta gent, tant a nivell musical, a nivell escènic i també, per exemple, aquest any hem inclòs amb Girona Excel·lent amb l'escola de tastadors, no? O sigui, no només vens a tastar una cosa, sinó vens a aprendre com es tasta, aprendre què estàs tastant, què estàs menjant. I amb l'aula gastronòmica ens passa el mateix, productes de quilòmetre zero amb gent del territori. Vull dir, que expliquem històries, que no només és anar allà a tastar, perquè hi ha gent que no coneix el Foment i s'ha d'explicar molt bé això que
Sí, que no No sé només per què sí. diguéssim que programeu activitats per fer, sinó que també doneu aquesta part de formació, no? Que inclús avui en dia és difícil, no? Trobar segons quins cursos que t'especialitzin, bueno, en temes de cultura catalana, no? Això també... No és fàcil, jo crec que és un tret distintiu i que evidentment forma part de nosaltres i tenim molt en compte a l'hora de pensar en noves activitats o i fins i tot per explicar a la gent, no? el que és el foment. Jo crec que potser si no hi vens o no ho vius costa potser fer-te una idea real, perquè és exactament això i és algo molt concret i a la vegada molt gran, molt polifacètic. I ara a nivell d'activitats que ens queden durant novembre, desembre, on te podem assistir? Jo esperaré de la sala a l'escola perquè estem a la recta final d'aquesta ampliació que comentava en Ramon. Aquest divendres tenim el primer concert, el segon concert, diguem, en banda de rock. Tenim la Rocco Banana, un grup banyolí, indie rock. El dissabte tenim Guillem Estadella, monologuista consagrat, que està a punt d'exhaurir les entrades, en queden molt poques. Ens queda un artista gironí que és Pol Bordes, que presenta disc aquí. També tenim una obra de microteatre amb Liz Fleet, que és dues obres en una. Dues obres en una, que és una companyia també de comarques, és a dir, estem ara acabant el trimestre i amb un artista també, una vinculació que hem fet amb el Neu, amb Guillem Ramisa, que també estrena nou àlbum al Foment, a la sala de l'escola. Bueno, i també tenim el tema del sacseig. Sí senyor. No, Artur. Ostres, aquest és un gran tema, Que és la primera festa de rap en català, no? Exacte. Podríem dir-ho així? Sí, una trobada d'artistes de rap en català que es fa a Girona, ens han escollit a nosaltres, que està tot exhaurit. Tindrem la sort, el privilegi de fer-ho a la sala de l'escola, però també en part passaran coses a la terrassa, ja estem treballant de fet amb l'any que ve, una vinculació molt bonica amb la gent de Ràdio Rahim Records i res, molt contents, vull dir que moltes coses només a la sala de l'escola, i si parlem de cursos també Déu-n'hi-do, perquè seguim a les sales gastronòmiques, tenim el taller de cuina, què més tenim? Tenim els cafès literaris, que tornem, que és també una producció dins del Foment, com parlem sempre de produccions pròpies, de marca del Foment, i també ampliem en cafès lingüístics, no? Hi haurà els cafès del Foment, tens el vessant més literari, la part més de llengua, de treballar quins nous reptes ens ofereix el català, no? Perquè cultura catalana no només és que també fer un ball de bastons i unes sardanes, que ho és, sinó és també provar-ho tot. I provar des de la dansa i el cant, un dia estic cuinant allò que mai m'hagués pensat cuinar, o tastar, o provar, no? Perquè una cosa que també és molt important per nosaltres dir, que ens passa amb el No és conya, quan fem micros oberts. Hi ha molta gent que ve de Barcelona, de Manresa, de Vic, del Tarragonès, inclús del Montsià, que van a Barcelona i tot és en castellà, i tot ho fan en castellà, o gent que mai ha fet en català. De fet, el concurs d'enguany del No és conya vam tenir una basca, la Lima Juto, que ho va fer en català. Vull dir que també és un repte que ens sumem nosaltres, a dir, 100% en català, i encara que no parlis un català Pompeu Fabra, llença't, sisplau. Clar, s'ha de provar tot. Clar, i tant. Bé, això que estàvem dient, s'està acabant l'any, Nadal, alguna activitat en concret que organitzeu des del Foment en què promoveu tradicions catalanes en el Nadal o alguna activitat? Al Nadal tenim, amb l'escola, que no és la part directament que en Ramon i jo treballem, sí que s'estan desenvolupant uns balls familiars perquè la gent pugui venir i descobrir activitats en família. S'iniciarà, que no sé si finalment podrem fer un cor del Foment, no sé si es farà prèviament al Nadal perquè es faci un petit tastet. S'estan fent moltes coses i ara els estem començant a anunciar, però sí, des de l'escola s'estan treballant moltes activitats relacionades amb això i molt encarades a l'àmbit familiar, que també és una part que intentem cuidar i treballar conjuntament. Bé, i també tenim l'última aula gastronòmica de l'any, que va sobre el Nadal amb Felip Tura, que queden 4 entrades, ara mateix, 4 entrades, i és per recuperar les tradicions més tradicionals de la cuina catalana. Fugim dels pokeballs i tot això, sisplau, i posem una
una escudella i una cardolla en condicions. Clar. Exactament. Tant així que tothom atents, no? Que anireu Sí. anunciant altres activitats nadalenques i és una bona oportunitat, no? Per fer activitats en família i també per recordar les tradicions catalanes del Nadal, no? Que a vegades ens venen influències sempre de fora. 100%. Llavors és important. Bé, parlem una mica dels inicis del 2025. Què ens podeu adelantar? Com començarem l'any? Una mica el primer trimestre, com l'esteu preparant? Bueno, de fet aquest trimestre ja portem estrenes, però és que al gener i març portem estrenes, tant en tema musical com també en tema escènic, que també és important. Com hem vist en el món escènic, el No és conya té una continuïtat en el que és microoberts. Recordo i faig una crida que la gent es pot apuntar encara al microobert a gener i març perquè aquesta gent entra al càsting del concurs de l'any que ve, que és el juny, ja us ho dic ara. També tenim propostes de presentació com l'Irene Minoves, que presenta el 18 de gener el seu nou espectacle exclusivament a la comarca gironines. I en música, Artur? En música també tenim una programació que em fa molta il·lusió, que és la presentació de disc de Josep i Maria Ribot, presentació de disc d'Olga Zuet, presentació de disc de Ferran Orriols, bé, tot un ventall de possibilitats i sobretot d'estrenes a comarques gironines que són molt interessants. A més, una cosa que hem d'anunciar en breus, i és que el Foment fa 5 anys, al febrer, i n'estem preparant una de grossa, que bueno, és molt grossa. Molt grossa. 2 dies d'activitats, fora del Foment. Amb gent, diguem-ne, molt coneguda. Fins d'aquí podem arribar. Que es guardin la penúltima setmana de febrer. Tot de la comarca del Gironès i província, que s'ho guardin. I a més, també una cosa amb molta estima que també continuem als gener i març, i l'abril-juny continuarà, té una continuació de rodatge, és l'Aula del Coneixement, que és una aula que acull temàtiques acadèmiques dels països catalans. Aquest trimestre es treballa literatura, però és que el proper venim amb una proposta molt important, antirepressiva, que és el tema de les expressions artístiques durant el tardofranquisme i postfranquisme, i que conduirà la Soraya Espinosa, que és especialista i doctorant en temes de gènere, art a Catalunya i als països catalans i més enllà sobre aquestes noves maneres de fer, la protesta política, i crec que ara estem en un moment molt important com per reivindicar aquestes coses i també des del Foment volem explicar que fem memòria. Memòria històrica és molt important i per això és també de les estrelles que portem aquest proper trimestre. Déu-n'hi-do, començarem l'any ben carregats. Sí, molt. Per això diem que és important venir, treure el cap, preguntar, perquè costa de fer-se la idea la gran quantitat de propostes que fem. La persona que em digui que no hi ha res que no li agradi de la programació, jo li agafaré la paraula i me posaré les files perquè aquesta persona vingui, ja t'ho dic ara. Perquè diguéssim que el Foment sempre està en constant evolució, no? Després de quasi 5 anys de trajectòria, sempre cada any o cada trimestre sorgeixen programacions noves, activitats noves, molta varietat sempre. És lo bonic, de fet, que jo crec que som gent inquieta, amb una missió que molt clara, però amb ganes de créixer, d'impulsar noves coses, noves produccions, de pensar com arribar a més gent, com fer que el que estem proposant sigui encara millor. Llavors estem en un procés constant d'autoanàlisi i a la vegada de millora, no? Clar, i per altra banda també com a punt de suport, o sigui, el Foment com un punt de suport per a aquells joves o artistes emergents que vulguin presentar els seus llibres, els seus discos, moltes disciplines artístiques, no? Llavors això també és l'altra part del Foment. Total. Al final jo ho entenc com un motor una mica, no? Per a noves propostes, combinades amb propostes més consolidades, jo crec que és la manera. Tenim presentacions de llibre habitualment, però és que és el que deies, a nivell de música, a nivell d'arts escèniques, monòleg, tot pot passar allà i estem superoberts al final. L'important és que el Foment també està fent una feina de picar molta pedra i està sortint de Girona.
que això també és important, no només en el que és potser programació, sinó en el que és xarxa, que és molt important al foment fer xarxa, no? L'altre dia vam estar a la presentació del nou Molino de Barcelona, ens van convidar al Cruïlla, que comparteixes amb artistes, amb produccions, amb mitjans de comunicació com és TV3, doncs també les inquietuds que tenim aquí a Girona, que és important, no? Que el foment esdevingui un lloc que tu diguis, jo vaig al foment i sé que aquí passen moltes coses, però passen coses amb un sentit, i que el foment va més enllà de Girona, perquè al nostre logo tenim un mapa bastant gran, des de Perpinyà a Fraga, a Maó, a Alacant, vull dir que aquí representem a tothom, i també és una cosa que tenim molt en consideració. Si la gent es revisa una mica la programació, intentem dir unes possibilitats viables, perquè recordem que som una fundació sense ànim de lucre i privada, que això tot el que implica, que aquesta gent de tots els països catalans pugui venir, pugui actuar, pugui defensar, i que el foment sigui un lloc d'unió. Això és molt important. Clar, i tant. Doncs bé, moltíssimes gràcies per haver vingut aquí al Té de Tot. Tot això ho tindrem en consideració, estarem atents de la programació que queda d'any, no? Que la gent es pot apuntar a la pàgina web. I també als animals hi es poden apuntar la gent, Clar, i tant. Important, Ja us podeu apuntar, ara mateix. Així, ja tindran reservat el lloc segur per poder Seguríssim, però que activitats. fem ànims perquè després, i nosaltres programem, també, perdona que acabo, hem desdoblat cursos perquè tenim molta afluència, com és el curs de cuina catalana, com és el català-anglès, que és immersió lingüística, i altres propostes que estem ampliant places perquè la gent pugui apuntar-se. Per això és important, estem oberts, per tant la gent, si t'interessa, ja et pots apuntar. Important. Perfecte. Doncs bé, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé, que tingueu un acabament d'any perfecte en el foment i una bona entrada d'any. Ens esperem allà. Moltes gràcies. Merci.